som aquestes figures que podem ser entre examants d'Oscar Wilde, som possibles altres Oscars Wildes, som altres personatges que formen part de la pròpia novel·la de Dorian Gray, som uns acòlits, som uns vigilants de museu, no? És com si ens poguéssim encarnar i anar transformant en tot allò que la peça necessiti. La música d'en Jordi Cornudella és increïble. O sigui, quan vam rebre el material, la veritat és que pell de gallina, perquè en Jordi té aquesta traça de fer que la música transmeti exactament el que ell vol. Crec que està molt ben trobat. Els nostres personatges tenen una evolució, comencen sent com una miqueta més clars o més blancs o menys més plans, diguéssim, i després van agafant ells tota una forma i es van moldejant. És molt curiós veure a les partitures d'en Jordi, en les anotacions ell posa com ha de ser la música, i les anotacions també són molt teatrals, et demana que aquí ho acabis fent un so estrident o que trenquis la veu. Vull dir que està tot ben anotat, ell ho té molt clar en el cap, perquè quan escriu la música també ja no l'està escrivint simplement com musicalment, sinó ja teatralment i d'interpretació. Jo crec que el públic, per una banda, sortirà colpit, perquè una de les coses que estem flipant aquests dies, no, i que ho hem comentat, és veure com aquesta peça escrita fa tantes dècades, fa més d'un segle, pot parlar de coses que ens ocupen tant a dia d'avui. I per l'altra, veure el virtuosisme de l'Àngels, podem fer tot aquest desplegament de personatges, una música preciosa i crec que, en general, molt bones idees.